Bé, ens trobem a la plaça de la Vila, avui dia 24 de novembre, que celebrem amb motiu del 25 de novembre, que és demà, que és el Dia Internacional en contra de la violència envers les dones. I veu com cada any, anys que hem fet més activitats, anys que menys, aquest any ens hem reunit aquí i hem fet una lectura de manifest, l'Amàlia ens ha fet una lectura bastant crua d'un testimoni real d'una dona que ha patit maltractaments en primera persona, i bé, hem fet l'encesa d'espelmes, que hem encès 41 espelmes, que és el motiu de les 41 persones que han patit maltractament durant aquest any 2012. És molt important que, encara que sigui un cop a l'any, recordar-ho a tota la societat civil, que la gent sigui conscient que els maltractaments existeixen, que si cada dia veiem situacions de violència masclista als telediaris.